aquesta activitat com la d'avui n'estem molt satisfets perquè ha resultat d'una col·laboració espontània. En Lluís ha explicat que va néixer del Dia Mundial de la Poesia, però encara va néixer abans, va néixer del Dia Internacional de la Llengua Materna d'aquest any, que vàrem dedicar-ho a la llengua armènia, i el llibre, el quadern d'Aram, de Maria Àngels Anglada, i quan vàrem acabar vam explicar que la propera activitat, una de les properes activitats era el Dia Mundial de la Poesia. La Svetlana va venir una altra persona que va traduir a l'armeni el poema de l'Antoni Vicenç, i la Svetlana es va oferir per fer la traducció al rus, que curiosament aquell any no hi era. Me'n recordo que quan vàrem acabar del Dia Mundial de la Poesia va venir un Yaroslav i va dir i l'ucraïnès no hi era, jo també el podia haver fet. I d'ençà d'això i de les converses que van anar sorgint, vàrem decidir fer aquest dia dedicat a la poesia ucraïnesa i catalana, i que això ens esperona a fer altres dies de poesia ucraïnesa i catalana, catalana-ucraïnesa i altres llengües. Perquè sabeu que la manera d'apropar-se a un país i una cultura és a través de la llengua, i no podem conèixer-les totes, però avui n'hem fet un tast i a més hem tingut el privilegi de sentir aquesta meravellosa veu de l'Olga